En una via de circulació a la zona de Portopí s'ha trobat el cos sense vida d'un home que duia un casc de motocicleta posat. Així ho ha informat el servei d'emergència a les 9 del matí, que han comunicat que duia algunes hores mort. Des de llavors, ençà, la Guàrdia Civil ha investigat a la zona on suposadament havia caigut l'home, però no ha trobat la motocicleta. L'home mort és un espanyol de 39 anys d'edat. La Guàrdia Civil treballa amb la principal hipòtesi que a conseqüència de la caiguda la motocicleta ha quedat desplaçada a alguns metres del cos del motorista i algú l'ha robada.